Segons les perspectives més pessimistes de la crisi, a Catalunya poden no tornar a arribar a obrir el 30% de bars i restaurants, una xifra que també pot ser la mateixa per al petit comerç. Fa 5 dies, els treballadors afectats per un ERTO eren més de 700.000, que afecten gairebé a 100.000 empreses. No cal ser gaire savi que poden arribar al milió una vegada finalitzi l'estat d'alarma. També sabem que el Banc dels Aliments ha triplicat la distribució de menjar des de l'inici de la crisi. I amb aquestes xifres és lògic que molts pensin que acabarem més pobres que les rates. Però li passarà el mateix a tothom? No. Concretament, els 154 assessors del Govern de la Generalitat de Catalunya que perceben una retribució anual que suma 10,2 milions d'euros no es veuran o no es veuen afectats per la crisi. És igual que siguin de Junts per Catalunya que d'Esquerra Republicana. Així, per exemple, l'exconvergent Joan Maria Piqué s'embutxaca 78.000 euros l'any, exactament com el membre d'Esquerra Republicana, Sergi Sol. El primer fa de coordinador internacional de comunicació i el segon és assessor de polítiques estratègiques. Unes feines que, com podeu veure, són vitals per aturar el coronavirus. Ja ho veieu, quan es tracta de la menjadora no hi ha ideologies. Quan no pugueu arribar a final de mes, penseu en aquestes coses.